Has viscut algun cop alguna situació masclista? Amb 32 anys de professió, que sóc actriu, haig de dir que sí tinc companyes que els hi ha passat. Treballem amb les emocions, no? I de vegades hi ha algun aprofitat que poden abusar del seu lloc de poder i tenir un assetjament. Pues estava jo al metro i puja una noia joveneta, un senyor d'un 60 va començar a dir-li guapa així a l'orella. Ella es va aixecar, espantada, que em deixis, i el tio continuava dient-li coses. Jo em vaig ficar i la vaig acompanyar fins i tot per sortir del metro. Jo sóc psicòloga i encara hi ha molt el tema del rol de gènere. Al final, a les dones sempre ens queda aquest punt de que ens toca a nosaltres. En un carrer, un noi li estaven fent crits amb una noia. Vaig sentir la necessitat de que ens acostéssim i preguntar-li a la noia si estava bé. I ell va demanar que no ens hi fiquéssim i vam esperar que arribés la policia perquè ella pogués marxar. Jo soc sanitària i com a sanitària sempre diuen el doctor, el doctor. Jo no, que la doctora sóc jo. No ets auxiliar. Crec que és una cosa que vivim totes les dones que treballem al món sanitari. Trabajo en una clínica de fertilidad. Chicos que no admiten que tienen infertilidad llegan a culpar a sus parejas de que son ellas las que tienen un problema. Es una manera de agresión. O con ciertos hombres, tu opinión de tu área de experiencia o de profesión cuenta un poquito menos.